La Generalitat de Catalunya ha anunciat que posarà en marxa un nou programa d'ajudes per la rehabilitació d'habitatges buits en entorns rurals. Això per afavorir el repoblament d'aquestes àrees i generar noves oportunitats a pobles que estan patint despoblament. A aquests ajuts s'hi poden adherir les edificacions que estiguin en municipis de menys de 1.000 habitants. Una prova pilot que vam fer l'any passat, aquest any la tornem a fer ampliant la partida econòmica, passem de 2 milions a 7 milions, a 5 més 2 milions que podran ser completats amb aquests fons europeus. Ampliem també els usos que podran tenir aquests habitatges, que podran ser de lloguer, de tinença temporal, de masoveria i també fins i tot de compra-venda. I a més, ampliem els beneficiaris. Si fins ara s'hi podien acollir els municipis de menys de 500 habitants, doncs ara es podran acollir els municipis de menys de 1.000 habitants o de 3.500 en l'àmbit de la muntanya, especialment en el Pirineu. Per tant, estem molt contents i creiem que és una gran oportunitat. Això significa que 25 dels 50 pobles d'Osona i 7 dels 10 del Moianès poden veure's beneficiats per aquesta iniciativa. S'ha de tenir en compte que aquí s'ha de poder viure. I per poder viure aquí hem de pensar lleis i maneres de fer que tinguin en compte la densitat. O sigui, la densitat baixa, on estem ara, els municipis rurals, els pobles rurals, són de baixa densitat. Però aquesta baixa densitat s'hauria de primar en les lleis. O sigui, és un valor, o sigui, són gent que aguanten un territori immens i molt poca gent. I les lleis han de tenir aquesta discriminació positiva que digui, no digui, 7 nens tenco l'escola, doncs potser no. La llei no ho ha de permetre, això. I si són 5, seran 5, però no ho hem de permetre, hem de poder variar. La Generalitat destinarà fins a 5 milions d'euros en aquest programa i la intenció és que s'hi acabin mobilitzant els habitatges buits. La subvenció de la Generalitat pot arribar a cobrir fins al 90% de les obres de rehabilitació d'un habitatge amb un topall de 60.000 euros per unitat si aquest és públic o de 40.000 si és privat. Per accedir a aquestes vivendes s'hauran de destinar a habitatge principal.